Aquest any el Fòrum proposa debatre sobre els processos d'internacionalització de les empreses, una qüestió fonamental quan la prioritat és recuperar el camí del creixement i de la creació d'ocupació. Estem, doncs, en un moment determinant en el procés d'internacionalització de les nostres empreses i la col·laboració mútua resulta imprescindible. Els eixos de treball de la nostra fundació, que vull recordar que són 4 fonamentalment: la competitivitat, tot allò que té a veure amb la innovació i la capacitat d'emprendre, la internacionalització i després una cosa que nosaltres n'hem dit des del principi, la cohesió social, perquè ens sembla que treballar en àmbits, diguem, de qüestions econòmiques perdent de vista els aspectes de cohesió social, doncs seria un error. Fer de moderador amb una persona com jo que li agrada parlar ell és fumut, perquè en el fons el que has de fer és callar i que parlin els altres. Com poden veure, és un sector que va moure l'any passat gairebé 56.000 milions d'euros, és a dir, que representa l'11% del PIB industrial de l'estat espanyol, amb més de 3.000 empreses, i que a més té la característica de que és capaç d'exportar el 50% de la facturació. És importantíssim, especialment quan parlem d'inversions en plantes químiques, l'obtenció dels permisos. Això és una cosa que ens dona molts mals de caps. Hi ha plaços que són molt llargs i moltes vegades tampoc no es compleixen, que ens puguin ajudar a resoldre els problemes de funcionament que normalment tenen aquestes instal·lacions. I ens interessa molt que ens puguin donar servei a empreses locals i no empreses que hagin de portar tècnics dels Estats Units. Bé, no podem oblidar que Catalunya és un lloc favorit pels nostres expatriats, per la qualitat de vida que oferim, per la presència de col·legis internacionals i també perquè Barcelona és una marca a nivell mundial i qualsevol persona que visqui fora d'aquí, que rebi una oferta de treballar per BASF aquí a Barcelona o a Tarragona, doncs estarà molt i molt inclinada a acceptar-la. Anar a químiques molt sofisticades, és a dir, abandonar els commodities, la química bàsica, i anar als productes d'especialitat, amb gran valor afegit. Estem fent el 24% de les exportacions catalanes. Això potser és poc conegut, però exportem més que el sector d'automòbil i que el sector agroalimentari. I a més som economia real, és a dir, quan ens implantem al territori arribem com a mínim per 30 anys. Una planta química té una vida estimada de 30 anys. Trobo essencial que hi hagi aquí al país cada cop més col·laboració entre indústria i universitat. Això és el que volem és créixer amb bon rotllo, és a dir, no perdre aquesta relació que tenim, aquests lligams que hi ha a l'empresa pel fet que anem creixent i anem creixent. Fer un creixement com el que hem fet nosaltres des de l'any 84, quan es va començar l'organització a l'empresa, de la manera que s'ha crescut, o hi ha gent o hi ha uns professionals que senten els colors i que estan vinculats a l'organització, això no hi ha manera de que funcioni de cap retail. Tothom que en parla diu, escolta, quin secret té el retail? No, només són 3 coses, que és location, location i location, com diuen els anglosaxons. O sigui que ha de ser una bona ubicació i un bon punt de venda. Tot el més. Intentem no confondre logística amb tindre un camió o no tindre un magatzem. La logística són moltes coses, des que pensem el producte fins que gairebé s'estan posant els preus. Pensem que avui en dia, al final, si mirem totes les empreses que són com nosaltres a nivell mundial, podem comptar X, no? Totes estem comprant als mateixos llocs, totes utilitzem els mateixos transportistes, voldrà dir que el preu quilòmetre és igual més o menys per tothom, el preu de confecció més o menys serà igual per tothom, i la verdadera diferència de tot això és el món de l'e-business centrat a totes les àrees de la companyia, i això és molt important. Nosaltres no haguéssim pogut créixer si no hagués sigut i la responsabilitat i la voluntat de la casa és créixer, treballar, però amb un model de sostenibilitat, amb una sèrie de compromisos, que en el seu moment definíem 5, un compromís econòmic, un compromís social i laboral, tant intern com extern, amb la societat, que pot ser el que estem fent aquí en aquest moment, no? Un compromís de salut i seguretat a empreses i també un compromís mediambiental. I és el fet que aquí hi ha molta creativitat, es crea molta empresa, però no agafa dimensió. I no agafa dimensió perquè és allò de fins on jo no arribi i ja no delego més. Una mica allò, arribant a l'extrem de l'auca del senyor Aquesta companyia que aquest any hem fet els 204 anys i vàrem entrar a l'any 85 i en aquell moment aquesta companyia facturava 3 milions d'euros i produïa 6.000 tonelades i nosaltres hem aconseguit desenvolupar-la per arribar als 1.300 i a 220.000 tonelades que hem fet. En aquests 25 milions de tonelades que es mouen a la humanitat cada any, n'hi ha 17 milions que surten de mina, és a dir, que és a través d'explotació minera, i uns 8 milions que són de reciclat. Per tant, quasi bé el 37%
del que s'està utilitzant de coure ve de... I nosaltres vam tenir l'encert de descobrir que també amb material de recuperació es podia aconseguir fer colada contínua de coure. I això va ser una primícia mundial, ho vam saber patentar, ho vam saber transmetre en el món, i aquesta és la qüestió que ens va deixar sobreviure. Una mica el que volia introduir és el tema de competitivitat. Amb el tema de competitivitat nosaltres creiem clarament en que la competitivitat no està en l'empresa, sinó que està en l'empresa i el país. És a dir, si no fem una conjuntura de país i empresa, realment ens podem quedar... Per tant, jo diria que l'ambient que hi ha en l'entorn de Catalunya des d'un punt de vista industrial és un ambient que afavoreix la capacitat innovadora i afavoreix el desenvolupament de les companyies. Amb el tema energètic ens hi farem mal. O sigui, una mica els plantejaments que hi ha hagut d'explosió, de boom, amb els temes de construcció o d'infraestructures, la següent explosió que tindrem és el forat dels 28.000 milions d'euros que tenim ficats amb el tema energètic. I per tant, el que hem de protegir és que no es destrueixi el lloc de treball, no les prebendes que pugui tenir el treballador. Amb aquesta filosofia de protecció en el treballador tenim un problema bestial, que és que no estem protegint ni el talent, ni els treballadors responsables, ni els treballadors que desenvolupen el propi negoci, sinó que el que estem protegint és a la gent dolenta, la gent que no té capacitat, que no vol... Jo crec que una de les coses i funcions que tenim de fer al món empresarial, encara que ens sàpiga greu, és agafar les maletes i dirigir els òrgans de govern de totes les institucions de representació empresarial, cosa que avui no és així. Una de les avantatges i una de les característiques del dinamisme econòmic d'una societat és la creació d'empreses, el naixement d'empreses. I que la dinàmica d'una societat, la dinàmica econòmica d'una societat es medeix pel naixement d'empreses. El procés d'aprenentatge és absolutament decisiu en aquest món competitiu. Sí.